L'Ajuntament de Vic ha convocat una concentració silenciosa aquest dilluns a les 12 del migdia a la plaça Major en contra la violència de gènere i per mostrar el condol davant l'assassinat d'una dona que ha tingut lloc aquest diumenge a la ciutat. Els Mossos d'Esquadra detenien aquest diumenge un home com a presumpte autor de la mort de la seva exparella. L'avís del succés es produïa pels voltants de la 1 del migdia quan la policia catalana era informada que hi havia una dona morta a l'interior d'un pis de la capital d'Osona. En desplaçar-se fins al lloc, els agents van trobar el cos de la dona que presentava signes clars de violència. Seguidament, els Mossos van procedir a detenir a l'exparella de la víctima, un home de 29 anys i de nacionalitat equatoriana. Per la ciutat avui és una notícia trista haver de donar una notícia de que torna a haver-hi una dona doncs, que ha estat brutalment assassinada, senzillament una dona que per un assassinat d'un doncs, atac de gènere doncs, ha perdut la vida. Per nosaltres és el primer cop a la ciutat, vol dir que és una notícia trista, però ho és tant pel fet de que ha passat a la nostra ciutat com perquè es repeteix altra vegada doncs, aquest atac a les dones. Nosaltres sempre estarem en contra d'aquestes brutalitats, en contra d'aquest atac a la dona i lluitarem perquè les noves generacions i en general doncs, tothom respecti sobretot el que és la vida de la dona. La Divisió d'Investigació Criminal de la Secció Central dels Mossos d'Esquadra s'ocupa de la investigació sota tutela del jutjat de Guàrdia de Vic. D'altra banda, la xarxa feminista d'Osona i el Lluçanès també ha organitzat una concentració sota el lema Prou feminicidis, ni a Vic ni enlloc, aquest dilluns a 8:15 del vespre, també a la plaça. Ens volem vives i lliures de masclisme. No volem ni una víctima més a Vic, ni a Osona, ni enlloc. Prou feminicidis. La d'aquest diumenge significa la primera víctima per violència masclista a Osona aquest 2019 i la setena a tot Catalunya.